Bon dia, aquí Josep Bautista. Mireu quin tros de samarreta tinc. Però avui estem a Shinkansen ja. Ara ens anem cap a Kyoto. Tinc les horetes a migdia, aviam si podem fer-les. Aviam, cap a on anem ara? Cap a Osaka, Kyoto. I què farem avui a Kyoto? La cerimònia del té. A quina hora? A les 4:30. No, 3:45? 4:45. 3:45. Estàs entrevistant i jo em poso molt nerviós, La idea era, arribem a Kyoto, deixem les maletes a la casa. Depèn de l'hora, anem fins a Arashiyama a veure el bosc de bambú. Però no crec que ens doni temps d'anar fins a Arashiyama per dinar, veure el bosc de bambú i anar i tornar a veure el Kinkakuji, que és el temple daurat. Sacrifiquem el dinar. No. Bon dia. Bon dia, ja? Vale, ja estem a Kyoto. Van ràpids, お気をつけくださいね。で、こちらのコロコロステーキの。コロステーキだって。Sempre tinc a la família que ha d'anar donant la nota, I mira els com van tots. No, a més està dient, no ens veu ningú, i aquells estan dient, mira esta gente, mira com van, tu. Mira on tens aquí el temple daurat, se'l tenim allà dalt. Sí. Aviam, una mica de repàs al que hem fet. Hem dinat, hem vingut directes al Kinkakuji, hem arribat Giri, ja no sé com es diu Giri en català. Hem arribat justets de temps i ara ens anem a fer la cerimònia del té. Però me n'he adonat que aquí, si vull gravar, fer fotos, si vull gravar les coses, fer fotos i a sobre gravar per vosaltres, això és impossible. He de tornar a venir sol. Wasabi, very nice. Pica, el wasabi pica. Diuen que no pica. Però va menjar la Espera, Jordi, deixa'm veure. Això pica o no pica? Això pica. El wasabi pica, nen. El wasabi pica. Sí. El wasabi sí, això no. Això vols provar-ho tu? El mitarashi dango? El vols provar? Tu. Això és mel, oi? No, mel no és. Soja. Pastisset d'arròs. I ja ens toca... la foto. També anem, el Que que ara passa que no es veu. Que bandarra, no me l'ha fet a mi. Hago la fe, la foto. Ara ens toca ja fer la cerimònia del té. Com estava el té, mare? Està bo, eh? A mi no m'agrada el té. Per això està dit, pots tirar, Estem passejant pels carrers de Kyoto. I aquí estem a les fosques. Hòstia, tio, és que no tenen pietat aquesta gent, No paren. Aquí patiré jo. Aquí ho deixen sense menjar,
Al final del primer dia estem sopant, aviam què mengem. Jo ja no sé què demanar. Bon profit. Bon profit. Bon profit. Això es menja fins al cap, Hòstia. Hasta la cabeza. No. Sí? No? No? Ja? Lo cap no. Passar per la gent. Això és sake amb peix globo a dintre. Com es pot comprovar... Ale, passa cap aquí. El que... Espera. Has que pasar a la familia. Has que pasar a la familia. Espera, vols més cala? Vale, ja està bé. Té un peix. Sí, clar. No està, dolent no està. Té un peix. No, home, no. Ara que ho diu, li pica la llengua. Menos mal que queda cerveza. Bueno. Campai. No, pero le dicen yo no, porque tú no la volías. No,